Bon dia, diumenge, marcat per aquest negus, fins i tot negus baixos, un poquet sorpresa. I aquest negus feien que aquestes temperatures durant aquestes hores nocturnes quedassin més elevades que les d'ahir. Valors mínims que han davallat fins als 5 graus a Llubí, per exemple, a l'Aró, a Lluc, recordem que la mínima d'ahir que teníem a Lluc era de 0 graus. Per tant, aquesta pujada, per mort d'aquestes ennigulades presents arreu de les illes, embullades de sol, cel més tapat, sobretot cap a punts de Mallorca, i aquesta serà més a manco la situació per aquestes pròximes hores. Per tant, de moment no hi ha gaires canvis, situació marcada per aquest ambient variable i per temperatures, a hores d'ara, bastant semblants a les d'ahir o puntualment superiors. Anem a veure les fotografies, imatges que ens mostren aquesta situació, com dèiem, de variabilitat, una situació que ha de continuar aquestes pròximes hores i el que dèiem per demà no pareix que hi hagi gaires canvis i per aquestes pròximes hores, com dèiem, continuen els diguts, però amb més sol ja sobretot a partir de dimarts. Pareix que no tenim aquestes imatges, anirem, continuarem amb aquesta situació, com dèiem, de cel variable. Anem a veure quina és la situació amb les càmeres en directe, anant primer de tot cap al sector de Menorca. Veiem, intentant veure aquesta situació, a l'interior d'Eivissa Balandí, aquesta situació, fixeu-vos, de cel tapat, qualque clariana, poqueta cosa, ara mateix en general, amb aquestes ennigulades com a protagonistes i una temperatura que està entorn dels 20 graus. Canviant d'ubicació, anant cap al sector de Mallorca, fixeu-vos des de Calvià ara mateix, amb aquest cel completament tapat, temperatura que li costa de pujar amb aquestes ennigulades, temperatura mínima en aquest indret que et situava entorn dels 18-16 graus de temperatura mínima, per tant, valors molt elevats. I acabant el repàs cap al nord, cap a Menorca, aquí, en aquest cas, amb més estones de sol, també amb qualque nigul, però amb el cel més destapat que la resta de les illes i temperatura de 18 graus. Anem a veure aquesta situació, com dèiem, amb el satèl·lit Meteosat, imatges que ens mostren aquest nigul, fixeu-vos, més present sobretot en el cas de Mallorca i a la resta de les illes, aquest ambient més variable. Mapa isobàric per aquestes pròximes hores, marcat per aquesta situació anticiclònica, un anticicló situat cap a l'oest de la península ibèrica, ens afecta, però amb aquestes línies frontals que freguen les illes i una situació que no es acaba de definir. Per dimarts migdia tenim aquesta línia frontal que serà, sobretot, afectarà sobretot el sector de la península, aquí ben poqueta cosa, com a molt 4 gotes i poqueta cosa més. Així, per tant, la previsió per aquestes pròximes hores, marcada per aquestes estones de cel tapat, preferentment cap a punts de Mallorca i també cap a punts de l'interior de l'illa d'Eivissa, a la resta més ullades de sol, temperatures lleugerament superiors, sobretot cap al nord de les illes, i destaquem aquest vent que bufarà moderat de llebeig migjorn aquestes pròximes hores. Per demà, canvia la situació, canvia aquest vent entre la tramuntana, sobretot matinada, demà de matí, bufarà moderat en el cas de Menorca, ambient variable, situació marítima alterada, ones de fins a 2 metres en el nord de Menorca, i davalla la temperatura, també davalla cap en el sector nord de l'illa de Mallorca, amb estones de cel tapat demà, fins i tot podrien arribar a caure 4 gotes, poqueta cosa, cap en el centre nord-est de l'illa de Mallorca. En canvi, més ullades de sol en el sud, temperatures que no canvien, tampoc esperen canvis pel que fa a la temperatura i vici Formentera, i esperant demà més estones de sol que avui, amb aquesta situació marítima també alterada per aquest vent de tramuntana que bufarà moderat. Veiem la resta de la Mediterrània, com dèiem, atenció a aquest temporal, en cops de vent que arribaran a força 6, cap al nord de la Mediterrània, i a la resta, força 3, 4, xerrarem en general de forta maró, onades de 1 a 2 metres d'altura i arribant als 2 metres i mig en el quadrant de Menorca. Comprovant l'abans de previsió, dimarts encara en restes de nigus, amb bastant més de sol i temperatures que aniran pujant, sobretot els valors diurns, durant el vespre refrescaran. Per dimecres, mateixa situació, i poden arribar nigus cap al nord, preferentment en el cas de Menorca, la resta en general xerraríem de cel destapat, i el sol seria el protagonista també en vista dijous, amb aquestes temperatures que tindrien tendència a anar pujant poquet a poquet cada dia, i arribaríem a mitjan setmana amb temperatures màximes entre els 21 i 25, fins i tot 26 graus a punts de l'interior.
Aquí ho deixem, tornem avui vespre.